I en crònica internacional, negociacions judicials frenètiques al Brasil per evitar que Luis Ignacio Lula da Silva entri a la presó a complir 12 anys de condemna per corrupció i blanqueig de capital. L'expresident brasileny s'ha trinxerat a la seu del sindicat metal·lúrgic on va començar la seva carrera política i s'ha votat al límit de les 8 del vespre d'ahir divendres per lliurar-se a la justícia. Milers de persones han sortit al carrer per donar-li suport, mentre que la defensa jurídica de Lula da Silva té en marxa una batalla frenètica per aconseguir que l'exmandatari no sigui empresonat.